Bé, a la meva família realment el bàsquet hi havien jugat de petits, però tampoc era una cosa que haguessin fet molt habitualment. Però a mi des de petit ja mai va interessar molt el bàsquet, m'agradava, allò que sents ja una connexió amb aquest esport. I bé, em vaig presentar a les proves de l'escola, vaig tenir la sort que m'agafessin i de mica en mica vaig anar creuant etapes. A veure, durant aquests últims dies he tingut bastanta nostàlgia, ho he de dir, però alhora alegria, no? La nostàlgia és perquè veig que, ostres, que algú se'n va per sempre, però també molt bons sentiments perquè, ostres, he rebut moltes felicitacions, missatges molt bonics, el carinyo de la gent, i això és una cosa que no oblidaré mai, que em quedarà sempre, no? Clar, és que és complicat. Al final, professionalment podria dir-te diferents coses, però el més important és que em quedo amb el carinyo dels meus amics, de la gent. He conegut molta gent, el bàsquet m'ha donat aquesta possibilitat, ho he disfrutat moltíssim i és principalment amb el que em quedo, amb el tema personal i més proper. Esportivament em quedaria, clar, hi ha hagut molts moments, també n'hi ha hagut de dolents, no només bons, la gent sempre, ens quedem moltes coses, la majoria de gent sol parlar aquests moments de les coses bones, jo també recordo les dolentes perquè també queden allà, però si hagués de dir el moment que em quedo de la meva carrera al Barça, jo diria que segurament la Copa del Rei a Màlaga, l'Eurolliga, després fora del Barça em quedo amb el debut a l'ACB, amb els ascensos que he tingut a l'ACB, amb el Manresa o l'Andorra, esportivament parlant, segurament serien els que ara mateix em venen primer a la ment. Sí, professionalment l'entrenador que li dec més segurament és en Dusko Ivanovic, perquè clar, amb ell jo penso que vaig arribar al meu màxim nivell, em va portar al límit segurament de les meves possibilitats. Era un entrenador exigent i difícil el dia a dia, però sense cap mena de dubte és l'entrenador que més m'ha marcat a la meva carrera. Sí, era una mica la idea. Jo, des de petit venia a veure els partits a Fontejau, a Girona, i vaig poder aconseguir debutar a l'ACB aquí i vaig pensar que per què no, no? A més el Marc Gasol i el club tenia interès que jo jugués aquí, em vaig sentir molt valorat i estimat i vaig pensar que era una bona manera de tancar el cercle. Sí, home, ara primordialment tinc ganes d'aprofitar els caps de setmana. Sempre dic el mateix, no? Durant tants anys els caps de setmana no podia disfrutar de la família, ara la meva família ha anat creixent, tinc dos nenes i ara un o un altre en camí, encara no sabem què és, i tinc ganes de disfrutar una mica de la família i el bàsquet lògicament formarà part de mi, però no tinc encara molt clar cap a quina direcció aniré. De petit no, a mesura que clar, és que totes són etapes que vas veient sobre la marxa, no? Però home, quan vaig començar a ser professional, pensar que acabaria als 38 cap a 39, doncs evidentment era complicat pensar-ho, però he tingut sort amb les lesions i això m'ha permès tenir la possibilitat de voler-me retirar quan jo he volgut més que quan el físic m'ha dit prou, no?
un guardó de la gent del bàsquet, del meu esport durant 30 i pico d'anys. I bé, doncs un gran honor i molt honorat del meu premi i del d'altres companys que ho reben avui. És molt especial perquè al final és un premi a una vocació, és un premi a explicar històries, és un premi a molta gent que m'ha ajudat a explicar històries sobretot de bàsquet femení i és superespecial. Al final els reconeixements tenen moltes formes, tenen moltes dimensions, a vegades pots alçar així un trofeu, pots fer moltes coses, però clar, tenir una peça a casa teva on cada vegada recordes aquell dia, cada vegada recordes 1000 històries, doncs és superespecial.